m'entretindré més amb el del PSC, perquè més enllà d'alguns compromisos genèrics, hi ha tres coses que m'han cridat l'atenció. La primera, una cosa que no surt al pacte, però que després surt a l'apartat número 8. M'ha xocat que s'hagi modificat l'apartat número 8 per una cosa que no surt al pacte. M'explicaré. A l'apartat número 8, com a conseqüència d'aquest pacte, suposo, perquè ahir no teníem cap canvi, diu que s'obtindrà un tècnic de confiança més, amb una fórmula, perdoni que digui, bastant feta a mi. És aquelles fórmules polinòmiques que sempre donen el resultat previst. La fórmula diu el següent. Els regidors, els grups que tinguin més de 3 regidors, quants grups tenen més de 3 regidors? Fàcil, un. Cada dos més dels 3 tindran mig tècnic. 3 més 4 fan 7. Quin grup té 7 regidors en aquesta ciutat? Un grup, el PSC. I per tant el resultat és un tècnic més. Però jo no sé si aquesta és una raó important de la governabilitat, dels plans estratègics, de l'acció de govern o de l'acció de l'oposició. En tot cas, per a mi és un tema que no vam discutir junta de portaveus i que per tant m'estranya que com acord d'un pacte 2 que després no està en el pacte, el resultat sigui un tècnic de confiança més. Jo no sé si el Partit Socialista té molta confiança en els tècnics de confiança. El més important, perdonin, és tenir confiança en l'electorat. En l'electorat, que ens ha posat a cadascú on estem.